Doncs, com dèiem, som en portes del judici pels atemptats del 17 d'agost del 2017 a Barcelona i Cambrils, on 16 persones van perdre la vida, 14 a la Rambla, una a l'Avinguda Diagonal, durant la fugida del conductor de la furgoneta i una a Cambrils. Però els 3 acusats dels atemptats que aniran a judici a l'Audiència Nacional de Madrid no seran jutjats per assassinat. El jutge José Luis Calama no veu indicis de participació directa dels acusats en aquestes 16 morts, ja que els presumptes autors van morir abatuts o bé pels Mossos d'Esquadra o en l'explosió del xalet d'Alcanar. Per parlar de tot plegat, ens acompanyen aquesta nit Javier Martínez. Què tal, com estem? Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. I l'advocat, el seu advocat, Jaume Alonso Cuevillas. Bona nit. Jaume, bona nit. Javier, com esteu? Malament. No estem bé. Esteu malament? Sí, no estem bé. Això és una cosa molt difícil d'assumir, no de curar ni d'oblidar, sinó d'assumir, és molt difícil. Perquè vos hi vau perdre el vostre fill de 3 anys, en Xavi, també l'oncle avi Francisco. No sé si us heu pogut anar refent o si encara això que dieu, el dol no s'ha acabat de tancar. No ens hem pogut refer perquè crec que no hem tingut l'ajuda que necessitaven al principi, sobretot, i el seguiment. I a banda d'això, tu pots fer un dol quan saps la causa o saps el que ha passat o ja saps de quina mena era la mort del teu fill o tal, però no quan et neguen una investigació, quan et neguen proves, quan et neguen un judici que sigui de veritat, un judici per esbrinar què va passar. Llavors, tancar el dol és molt més difícil. Per què dieu que se us nega un judici on es pugui esbrinar el que va passar? Perquè presentem moltes proves i moltes coses que no estan dintre del judici, perquè porto 2 anys, gairebé 3 anys, parlant amb persones, parlant amb gent que sap més que jo, intentant treure informació, veure què va passar, i en aquest camí m'he trobat amb moltes coses que no estan investigades i que nosaltres hem aportat al judici i sempre ens han negat aquestes aportacions de proves. Vostè realment no us heu aturat durant aquests 2 anys, no heu parat, no? Heu anat a picar totes les portes possibles, agudes i per haver, de les més altes instàncies, no? Sí, perquè quan et passa una cosa d'aquesta, l'única persona que pot anar a demanar ajuda, en principi, són els polítics, que són les persones que nosaltres posem allà perquè ens ajudin, no? Llavors vaig demanar a policies, polítiques, a tota la gent que està implicada una mica en tot aquest afer, no? Perquè estem parlant d'atemptat terrorista, estem parlant de geopolítica, estem parlant d'una cosa molt important. Llavors, vas a demanar ajuda a aquestes persones perquè t'ajudin, no? I dius, bueno, necessito ajuda, necessito saber la veritat, i has de trucar portes, clar, has de trucar totes les portes. Vaig començar per aquí, per Catalunya, vaig anar a Madrid també, i he parlat amb moltes persones, intentant que m'ajudin, clar. Amb qui heu parlat? He parlat amb el ministre Marlaska, amb el senyor Pablo Iglesias, he parlat amb el president Torra, amb el president Puigdemont, amb moltíssims polítics, amb periodistes, amb policies, amb investigadors, amb molta gent. Amb la petició que el cas no es tanqui en fals? Què els demaneu a totes aquests polítics? Bueno, demanaven aquesta ajuda de que fessin la comissió d'investigació al Congrés del Diputat, perquè el govern d'Espanya nega la investigació. Llavors, clar, Javier Martínez, per què no deixa de fer això? Per què no es presenta al judici com qualsevol víctima que faran el que facin i ja... No, Javier Martínez no es presenta aquest judici així perquè comencem amb unes coses que em van dir aquestes persones com perdó, senyor Martínez, per no donar informació de l'imant als Mossos d'Esquadra. O sigui, què significa? Que els Mossos d'Esquadra no sabien qui era aquest imant. Quan fa 2 setmanes van enxampar un senyor que diuen que era jihadista, que el seguien des de l'any 2014. O sigui, hi ha persones que la segueixen, persones que no, però això, la Guàrdia Civil. O sigui, no hi ha comunicació entre policies, Mossos d'Esquadra no estaven a les CICO, i moltes coses que no han funcionat. I amb aquestes confessions no pots parar d'investigar i d'intentar saber la veritat. I no ha canviat res de llavors. El més dur o el més important que vull que sàpiga tothom avui, aquesta nit, i tota la gent que m'està escoltant, és que no han canviat res en 3 anys. Que la mort del meu fill i les 15 persones més no ha servit de res. No hi ha més protocol, no hi ha atenció a les víctimes, no hi ha una oficina d'atenció a catàstrofes, el que sigui. La policia no té els mèdics perquè no en tenia els mèdics que no tenia, no els té. I no s'està investigant com cal, clar. I no estem fent res. I no estem mirant per què aquests nanos van fer això, per què no mirem l'arrel del problema, perquè no estem fent res. Ningú està fent res. Us queixeu d'això, dels protocols d'atenció a les víctimes? Em queixo d'aquestes paraules, paraula protocol. Amb aquesta paraula vaig veure jo el jutge Fernando Andreu, que ara ja no hi és, i li vaig dir que no m'agradava res la paraula protocol,
per què li havien de fer l'autòpsia al meu fill si ja sabien que havia mort? El protocol de vegades és molt dur i es pot canviar. Em va dir, em va prometre que farien una carta de canvi de protocol al Ministeri d'Interior, al Ministeri de Justícia, que són dos ministeris diferents, i que intentaré fer algun canvi d'aquest protocol perquè no sigués tan dur i tan fred. I d'això no... Res de res, cap resposta. Totes les coses que m'han dit... Per això volia fer un llibre, que encara no puc fer, perquè, clar, si amb aquest llibre explico tota la veritat i totes les contestacions d'aquestes persones, potser algunes no quedin tan bé com pensarien. Llavors, si faig el llibre, potser que condicioni molt el judici. Prefereixo que arribem al judici i després del judici fer el llibre perquè la gent sàpiga amb quines persones he parlat, polítics, persones importants, i què em van contestar i com m'han ajudat. Encara deixo les portes obertes, vull deixar les portes obertes a que totes aquestes persones que vaig parlar i les que encara no han parlat amb mi, ens ajudin. Ja no a mi, a Javier Martínez, sinó a les víctimes i a tots nosaltres, perquè el meu fill passejava aquell dia per la Rambla. Vaig estar a punt de perdre dos fills, el meu fill i la meva filla. Va morir també el seu tiet, va morir les persones que van morir. Però és que podia ser qualsevol de nosaltres que estem mirant ara aquest programa. I això es pot repetir un altre dia, i ojalà mai es torni a repetir. Per això és una mica una creuada, una lluita impossible, però si veus que en tres anys l'amor del teu fill no ha servit per res, llavors tens que començar a dir, què passa, senyor? Dèiem això, el Congrés dels Diputats no es va constituir aquesta comissió d'investigació. Suposo que això us devia revelar internament, no? Home, a veure, jo faig una reflexió aquí en pública, no? De quin partit polític eren les víctimes de la Rambla? Eren d'un partit polític, sí? El meu fill, de quin partit polític? Les persones estrangeres? Per què un partit polític et nega a investigar quan podia ser qualsevol persona afiliada a aquest partit? Són persones, estem parlant de persones. Utilizo la paraula persona i persones boniques, que són les persones que s'estan escoltant ara, moltes d'elles, perquè crec que hi ha molta gent bona i molta gent sensible i crec que podia ser qualsevol de nosaltres. Per què un partit polític nega una investigació política? Que aquesta no és ni policial, és política, però perquè la gent es quedi més tranquil·la, perquè jo puc estar una mica més tranquil. Em diguin, Javier, va passar això i ho sentim molt, però no, negar aquesta investigació, negar. L'única cosa que fa és augmentar que pensis que hi ha alguna cosa que no funciona o alguna cosa que no estan dient bé, que no estan fent. En aquests més de dos anys en què una taparà hi ha pigat tantes portes, hi ha hagut qui ha actuat sense escrúpols, que s'ha volgut aprofitar del vostre patiment, també? Sí, i tant. Al principi, quan pitjor estàs, se t'acosten persones que volen ajudar-te, però se t'acosten persones per aprofitar-se. Se t'acosten persones, se t'acosten advocats, se t'acosten persones... No vull dir nom, ni vull dir... Diu el pecat, però no diu el pecador, però moltes persones que tens que tindre molta cura perquè... No sé, se t'acosten per si has cobrat alguna indemnització, jo t'ajudaré, jo faré no sé què, i has de tenir molta cura. Gent que vol dir una cosa, que crec que ha passat no sé què, jo crec que ha sigut no sé qui... S'ha de tenir molta cura i costa molt de distingir qui t'està ajudant i qui t'està intentant utilitzar. Escolti, però vos aneu sol? Perquè hi ha una associació de víctimes del terrorisme, hi ha diferent gent que també s'ha presentat al judici. Les associacions de víctimes del terrorisme no us han acollit? Molt bona pregunta, senyor Gracet, molt bona pregunta. Tinc tanta informació que el disc dur el tinc ja ple i algun dia em cremarà el cap. Però això és molt important. Hi ha associacions de víctimes de terrorisme que cobren subvencions per ajudar a víctimes de terrorisme. Des de l'11M fins ara no hi ha hagut cap atemptat, són 14 anys, sembla que havien passat, i aquestes associacions, com un taller mecànic, arregla cotxes. Posa una associació de víctimes de terrorisme, quan passa un atemptat, els diners que se'ns han donat són per ajudar les víctimes perquè poden anar al judici, perquè poden tindre psicòlegs, perquè estiguin atesos, perquè la meva filla petita encara té somni i encara se't desperta a la nit dient mama el Xavi, mama el Xavi, mama la Floreta. A qui truco jo? A quina persona truco per dir-li, mira, tinc somni de la nena, la nena té un estrès posttraumàtic que encara no ha tret i el tindrà tota la vida. I jo encara tinc moltes coses també. Què fan aquestes associacions? Per què serveixen aquests diners? Javier Martínez no vol a cap associació, ho sento, ninguna, cap ni una. La gent em diu, Javier, fes una associació perquè tu puguis arribar a fer el que estàs fent, però, clar, jo no vull ser com ell. I, clar, sense associació em costa molt arribar al judici, em costa molt... Són molt diners. Per què? Perquè al judici s'han presentat unes acusacions particulars que, contra més acusacions particulars, més llarg serà el judici. Hi ha una sèrie de senyors i de persones com Vox. Vox coneixia el meu fill? L'associació no sé què coneixia el meu fill? Totes aquestes persones que presenten acusació particular, no sé si per odi, per ràbia, per el que sigui, no ho sé per què, que no han perdut res, i es presenten allà perquè el judici trigui dos o tres mesos. Tindrà un cost econòmic... Clar. Llavors, jo, que m'ajudin aquestes persones, que faran un circ, que faran d'un judici seriós, faran un circ,
aquestes persones no les necessito. Jo necessito unes persones serioses. He tingut un grupet de persones molt boniques, com el David Torrent, com el Robert Manrique, víctima d'Hipercor, la UABAT, que és la Unitat d'Atenció i Valoració de Víctimes, que no és una associació, és una atenció per ajudar víctimes, que han estat buscant les víctimes, han estat trucant a les víctimes, i encara tenim problemes de que hi ha víctimes estrangeres que no poden vindre perquè no tenen diners, i no hi ha diners. Aquí el problema, tot el problema de judici, de que siguin... o sigui, siguin terroristes assassins o siguin cobradors de banda armada, és per no indemnitzar les víctimes. Si són assassins, han d'indemnitzar les víctimes. Si no són assassins, no. I tot el tema dels estrangers, tot el tema de l'associació, és diners. Jo no en tinc diners. Ojalà tingués diners per anar als Estats Units, a Portugal, a Itàlia, a buscar totes les víctimes, parlar amb elles i portar-les aquí al judici. Però no tinc. Necessito molta ajuda. Ja. Tinc entès que teniu previst engegar una campanya de suport, de crowdfunding, que es diu en anglès, no?, a través de... d'una web. Correcte, sí. Avui encara no he pogut enllestir-la perquè tots són costos econòmics. O sigui, obrir una pàgina, ni la tinguis tu feta, que l'ha fet la meva filla gran, s'ha d'obrir i s'ha de pagar un costos. De cada aportació que fa la gent, es cobren. De cada aportació que fa cada persona que pugui fer una aportació, es cobren també. Després has de declarar Hisenda. Si és associació, no tens gairebé que declarar res, però si és un particular que estan donant diners, tens que pagar. Llavors, què passarà? No ho sé. Si arribo a tindre els diners que necessitem, que el senyor Jaume Alonso Covies en sap que hem fet una mica de pressupost per arribar a aquest judici, arribarem a aquest judici, arribaré a intentar esbrinar la veritat, no a fer les pantomimes que faran diverses associacions o no sé què faran, i si no arribo, també ho diré públicament, que no m'han ajudat i que no he pogut ajudar a arribar. Per cert, tinc entès que vostè també va parlar amb el rei Felip VI, no? Sí. L'acte d'homenatge... Ell va vindre a saludar-me, sí. Jo, la veritat, que aquell dia, que era el primer aniversari, un dia molt complicat, em volien donar una medalla al meu fill i a les víctimes, volien fer una sèrie de coses perquè deien ara que tinc totes les víctimes juntes, aprofitem i li donen la medalla. No, a veure, no era un dia per donar medalla ni era un dia per això, era el dia per fer un homenatge a les víctimes. Llavors, a majestat el rei es va acostar a mi i jo li vaig dir al rei dues coses. Primera, que quan una persona fa arribar un pèsame o una carta de pèsame, la signa, si és personal. Jo creia que era personal, però no estava signada. I la segona és que acabés, donés un cop de puny a la taula i acabés amb aquest tema del procés i de Catalunya i traiés el pes polític de la presó i acabéssim una mica tot això. Que acabés una mica amb tot el que estava passant, per exemple, aquell dia que el cridaven allà a la plaça i que està relacionat amb l'atemptat del 17 d'agost i ja cadascú ja farà la seva... No vull dir més coses d'aquest tema, però està molt relacionat amb aquest tema. Doncs no sé si... Jaume Alonso Covillas, bona nit, Jaume. Hola, bona nit. Per cert, no sé com us vau conèixer, com... El Robert Manrique, una víctima d'Hipercor, que jo conec des de l'època que jo era degà del Col·legi d'Advocats i els havia ajudat, és el que em ve a buscar fa cosa d'un any, i em diu, escolta, et podria presentar una persona, em presenta el Javier i em demana que li doni un cop de mà. Llavors, la meva actuació ha estat en l'àmbit judicial exclusivament, com és obvi, i he de dir, abundant amb la línia del que deia el Javier, que ens hem trobat amb un mur. Perquè on som ara? Perdona, Jaume. Processalment? Sí, processalment s'ha tancat el sumari està clos, llavors una vegada el jutge central d'instrucció acaba el sumari i ho envia a la sala que ha de jutjar l'Audiència Nacional, i la sala dona un termini a les parts perquè diguin si estan conformes o no amb la conclusió del sumari. I llavors, en aquest moment, nosaltres és quan hem presentat un escrit, presentem un escrit amb el que diem que no estem conformes per tres coses. Una, que és la que faran totes la majoria de víctimes, que deia, escolti'm, aquesta qualificació jurídica no té cap sentit, queden tres persones processades i estan processats per pertinença a organització terrorista, tenença d'explosius i estralls, cap d'elles per assassinat. Això no té cap lògica jurídica quan són persones que havien comprat explosius, que havien llogat les furgonetes, que havien dissenyat tot un pla per matar. Això ho fan gairebé totes les associacions. Que són l'Associació de Víctimes del Terrorisme, associacions AM, afectats del terrorisme... I molts advocats particulars de moltes víctimes es limiten aquí. Això ja ho heu presentat o ho presenteu demà? Ho presentem demà. Ja està acabat, però es presenta demà. Físicament es presenta demà a l'Audiència Nacional de Madrid.
Llavors, quan em van venir a buscar el Robert Manrique, el Javier Martínez, el David Torrents, jo vaig posar en marxa un equip de gent, he comptat amb la col·laboració d'un equip ampli, vull destacar la figura de l'Agustí Carles, que també és prou conegut a aquesta casa, i ens vam posar a treballar. S'ha de pensar que totes les diligències que vam demanar ja des del mes de juliol ens han dit que no. Per exemple, nosaltres volíem que s'esbrinés les relacions que estan documentades entre Essati, l'imant de Ripoll, i els serveis secrets espanyols, perquè els serveis secrets espanyols el van visitar reiteradament durant quan estava a la presó de Castelló per tràfic de drogues, perquè després no el van expulsar malgrat tenir una condemna a tràfic de drogues, que és una cosa molt estranya, perquè sabem que aquest comando el tenien absolutament vigilat i els hi feien seguiments, perquè el president de la mesquita belga on Essati havia estat diu en una declaració que consta, pensem que l'atemptat, la causa són milers i més desenes de milers de folis. Doncs diu aquest president de la mesquita que Essati li havia dit que tenia servei amb secrets, amb els serveis secrets espanyols, que l'havia sentit parlar amb espanyol amb serveis secrets, etc. Però això us ho van denegar, tinc entès, no? Tot això ens ho han denegat. Llavors nosaltres coneixem tota la causa. O sigui, el jutge no entra a considerar la relació amb el CNI. La fiscalia diu que no, i ho volen, si... Jo, de vegades, ridiculitzant, he dit que els volen treure el carnet de conduir per conduir massa ràpid i punt. No volen tancar-ho en fals i no volen que anem més enllà. Tot el que hem fet amb això ens han dit que no. Al gener, quan ja s'ha aixecat el secret del sumari, és quan ens donen accés a tota la causa, com deia, milers i milers i milers de folios, diverses desenes de milers de folios, i llavors, quan ho comencem a estudiar tot, que és el que hem vist, i es clou a... culmina amb l'escrit que hem acabat avui, nosaltres, et deia, arribem més lluny per dues grans vies. La primera, qüestionem que Essati sigui mort. Què dius? Qüestionem que Essati sigui mort. És a dir, no dic que estigui negant que Essati sigui mort, però dic que no hi ha una certesa que sigui mort. Allà, a la casa, els veïns... Però em sembla que van trobar proves d'ADN. Van trobar dues orelles, sí. Ara, si em permets, ho explico. Els veïns diuen que a la casa hi havia 4 o 5 persones. De fet, a la casa hi havia un Peugeot, una moto i hi havia una furgoneta. Després es troben dos cadàvers i un dels que aconsegueix sobreviure, que és un dels processats. Un dels cadàvers es pot fer el perfil... Estem parlant de la casa d'Alcanar. De la casa d'Alcanar, perdó. Es fa els perfils biològics i quadra perfectament amb un dels cèl·lules, l'altre no s'acaba d'aconseguir, els informes biològics que hi ha per part dels forenses no acaben de trobar proves concloents, i al final tothom acaba presumint que és Essati. Però ja partíem del fet que els veïns diuen que hi havia, els veïns i el sobrevivent, que hi havia 4 o 5 persones a la casa i s'han trobat dos cadàvers i un sobrevivent. Però no hi ha proves d'ADN? Perdona, Jaume, no hi ha proves d'ADN? Hi ha una prova que s'envia al Marroc, que llavors allà falla, que el que es fa és lligar-ho amb una xilava que hi havia, però hi ha una confusió perquè es compara amb una xilava grisa que hi es troba a la casa i la xilava que li havien trobat a Essati a casa seva, a l'Escorcoll, a Ripoll, és de color caqui. És a dir, hi ha moltes coses que no quadren els números, hi ha moltes... Però això podria ser un error formal, però és que hi ha molts més indicis. Hi ha veïns d'allà d'Alcanar, que veuen la furgoneta d'Essati sortint, la furgoneta blanca Mercedes, que després de la primera explosió a les 11 de la nit surt corrents d'Alcanar. Aquella furgoneta l'endemà apareix a Sant Carles de la Ràpita davant d'una carnisseria amb la que consta, malgrat que ell ho va negar, que Essati tenia molta relació. Aquella nit, dos dels nanos de Ripoll, que després moren a Cambrils, aquella nit estem parlant, per tant, del 16 d'agost, la vigília de l'atemptat de les Rambles on mor el Xavi, aquella nit està constatat que dos dels nanos de Ripoll van fins a l'aeroport del Prat. A les 2:30 se'ls situa a l'aeroport del Prat i a les 4 de la nit tornen a estar un altre cop a Ripoll.
Entre totes les restes, no s'ha trobat ni el mòbil de Sati, ni les targes que Sim, que tenen localitzat una belga i una altra que li diuen la conspirativa, que utilitzava Sati. Una neboda de l'autor dels atemptats que va haver-hi a Brussel·les a l'any 16, em sembla que va ser, consta que aquella nit, a la 1:30 de la matinada, compra dos bitllets d'avió, un Barcelona-Brussel·les, que surt a les 6 del matí, i un Barcelona-Milà, que surt a les 10 del matí, que és el que acaba agafant. Un dels telèfons de Sati rep trucades el dia 20. El dia 20 rep trucades, alguna d'elles diu la policia que són de 3 minuts. Per tant, no és allò que hi hagi un intent de connexió que no funciona. La bústia morta, hi ha una bústia morta, que és un sistema que s'utilitza per comunicar-se de forma fosca, és a dir, que creo una bústia Gmail, tu i jo sabem la contrasenya, jo faig allà un borrador, no l'envio, no circula, i llavors tu entres i veus el que hi ha al borrador. Aquesta bústia morta, que consta que es va fer des del domicili d'Esati a Ripoll, en la mateixa ubicació geogràfica, té una entrada també en posterioritat als atemptats. És a dir, que hi ha molts indicis que ens ho fan qüestionar. D'altra banda, ningú ha reclamat el suposat cos de Sati. Al final se l'identifica o es dona per vàlid que és per Sati perquè parteixen de la premissa que només hi havia dues persones a la casa, però, com deia, sembla que hi ha més persones. No existeix una constància documentada que Sati coincideixi el seu perfil biològic amb un dels morts, ningú ha reclamat el cadàver i tots aquests indicis... Tot això, perdona, Jaume, s'extreu llegint el sumari? Tot això s'extreu dels milers i milers de folis del sumari, dels que no hem pogut tenir coneixement fins que no s'ha aixecat completament. No només s'havia d'aixecar el secret del sumari, sinó que quan s'aixeca el secret del sumari et diuen deixa-li accés a la nube, al cloud, però fins que ho pugen i tens accés passa un temps. Per tant, nosaltres diem... Jo no afirmo que Sati no sigui mort. Dic que hi ha dubtes raonables i que, per tant, jo exigiria que s'estudiés més quan consten aquestes relacions documentades entre Sati i els serveis secrets espanyols. I, d'altra banda, una altra línia que apuntem també és demanar la responsabilitat del que era el secretari d'Estat d'Interior, el senyor Nieto, i la responsabilitat civil de l'Estat, perquè hi ha un reglament europeu de 2013, que ja és directament aplicable des del 14, que obligava a les autoritats de tots els estats europeus, també de l'estat espanyol, a tenir que regular, a tenir que controlar la venda d'això que es diuen els precursors d'explosius. Això, malgrat que estava vigent des de 2014, uns nanos de Ripoll poden anar i comprar tots aquests precursors que, segons els TEDx, amb el que havien comprat, podien arribar a fabricar de 200 a 500 quilos d'explosius. És incomprensible que no s'hagués regulat això, que no hi hagi cap referència a això dins de la causa. I demaneu responsabilitats... De fet, es regula amb una llei l'any 17, el novembre del 17, amb posterioritat als atemptats. Per tant, nosaltres el primer que diem és que es revoqui. Primer demanem que es revoqui l'auto de conclusió del sumari. Nosaltres creiem que això s'ha volgut tancar molt ràpid i en fals perquè no s'escarbi més. Que es revoqui l'auto de conclusió del sumari i tot això que nosaltres apuntem que s'investigui. Potser resulta que sí, que el senyor Sati és efectivament mort i aquesta cadena de custòdia que es trenca de les proves biològiques quan arriben al Marroc i tornen al Marroc, potser sí que estan ben fetes, però que es demostri que s'investigui quan hi ha tots aquests indicis, furgoneta, trucades al mòbil, la bústia morta, etcètera, etcètera, els bitllets aquests d'avió, que s'investiguin aquests números de telèfon, que s'investigui tot això. I segona, també, que s'ampliï la causa cap a la responsabilitat de l'Estat, que té una negligència absoluta per no haver regulat la venda dels precursors. No sé quina esperança tens o quins terminis hi ha, perquè parlàvem abans amb Javier del llarg que pot ser això. Abans parlaves que aviat sabrem la data del judici i, malauradament, t'he de donar la raó, no malauradament, perquè em desagradi... Perquè el sabrem aviat. Si tingués confiança en la justícia espanyola,
el que et diria és que el que demanem nosaltres i el que demanen moltes altres acusacions, que és el simple fet de dir, escolta'm, aquesta gent no poden estar només processats per tenença d'explosius, per estralls i per pertinença a organització terrorista. Han de tenir responsabilitat amb algun tipus de grau de participació amb els assassinats. Si es fes això, es tindria que reobrir el sumari, es tindria que revocar l'auto de conclusió del sumari, reobrir el sumari i investigar sobre tot això. A la vista de l'actitud que jutge, i especialment Fiscalia, ha tingut cada vegada que hem demanat diligències, que crec que eren absolutament pertinents, que ens les han negades, és a dir, com amb uns aires de dir no ens fiquem en això, no remenem, tenim molt poca confiança en la justícia espanyola. Per això, quan abans el Javier parlava del crowdfunding, la idea és poder portar això, atès que hi ha víctimes franceses, belgues, canadenques, americanes, poder actuar des d'altres jurisdiccions. Jo he contactat ja darrerament amb advocats francesos, advocats belgues, advocats americans i canadencs, amb la idea de que si l'estat espanyol, com malauradament temo que pot passar, el sistema judicial espanyol ens nega aquestes diligències, ens nega la reobertura del sumari per investigar tots aquests fils que requeririen una investigació exhaustiva, que ho puguem intentar des de jurisdiccions estrangeres. Hem d'anar acabant, no sé si Javier... Volia afegir només una coseta, donar les gràcies a aquest programa, al Mestre 24, a vostè, senyor Graset, perquè a través del Twitter li han fet una pressió impressionant, ho sé. Gràcies a totes les persones que s'estan veient ara del Twitter i totes les persones boniques que he dit jo. Continuo demanant ajuda, ja veieu que la cosa és molt sèria i que necessito ajuda veritablement econòmica, perquè en 2 anys i pico m'he gastat moltíssim diners, ja arriba un moment que no puc. M'agradaria molt arribar al judici aquest de Madrid, que serà molt llarg i molt costós, perquè el senyor Jaume ja m'ho ha explicat, i defensar a tothom, defensar a tothom. Quan dic defensar a tothom, és defensar a tothom que està bé en aquest programa, defensar a tothom. I també volia dir una mica també amb el tema del Covid i tot això, que gràcies també a molta gent que està treballant, que tothom està patint molt per aquest tema, totes les persones que quan s'aixecaven al supermercat allà hi havia menjar, i també una abraçada a la família del Pau, que també és una família de Rubí que coneixem... En Pau Donés. I per acabar només una cosa, vaig prometre que si tornava a parlar amb un lloc a televisió faria una cosa ràpida, que una cosa que tothom s'oblida. No coneixem el nom de les víctimes perquè no les coneixem, perquè oblidem les coses, perquè l'ésser humà té un mecanisme per oblidar. Desiree Eugenia Hildegard, Silvina Alejandra Pereira, Elke Leona Florentina, Jared Alton Tucker, Ian Moore Wilson, Lucas Russo, Carmela Lopardo, Bruno Gulota, María de Lourdes Correa Duarte Rivero, María Monteiro Agostinho, Josefa Codina Olivera, Ana María Suárez, Pau Pérez Vian, Francisco López Rodríguez, Julián Alessandro Campman, de 7 años, y Xavier Martínez Montpar, de 3 años, que este mes cumpliría 6, mi pequeño ángel. Las salas de mi ángel y de las tejedoras de la República. Os demano ayuda. Os demano ayuda y gracias por todo. A vostè, Javier. Esperem, Jaume, que demà presenteu aquest escrit a l'Audiència i estarem amatents a veure quina evolució acaba tenint tot plegat i, si arriba el dia, també farem especial seguiment a aquest judici.